Bon dia, benvinguts, i avui anem a parlar de viure en temps de coronavirus. El Covid dut a teràpia, el confinament, més bé dit, perquè ara ens trobem en una situació, sempre generalitzant, en què ens trobem en situacions que resulten més favorables que abans i en situacions que, lamentablement, ara no tenim accés. Però també passa a la inversa, situacions que ara ens estan perjudicant i que abans sí que ens eren favorables. Anem a entrar primer a enumerar una sèrie de qüestions que sí que m'agradaria parlar i de segur que aneu a sentir-se identificats en moltes d'elles. I després, en una segona secció, anem a analitzar una a una per a veure què s'amaga darrere d'aquestes afirmacions i trobar-li una explicació que més o menys ens pugui servir per intentar almenys canviar algunes pautes que pensem que ens són favorables i probablement no ho estiguin sent. Comencem! La primera d'elles seria que no pots anar a aquests llocs on estaves a gust, on et senties volgut i on t'estaves envoltant de gent que et volia i t'estimava, però per una altra banda evites anar a aquests llocs on tenies una obligació social o tenies una obligació familiar i en canvi estaves envoltat de gent tòxica, gent que no t'estima o gent que simplement estava ahí pues, perquè no tenia altra. La segona d'elles seria que no pots fer totes aquestes coses que abans sí que podies, però en canvi pots fer altres coses que abans no podies per mancar de temps. La tercera d'elles seria que abans passaves pocs minuts al bany, intentaves accelerar el ritme intestinal per no perdre massa temps i ara en canvi quan estàs envoltat dels menuts, mòbil a la butxaca, espereu un moment, que el pare se'n va al bany i ara torna. I et tires al bany pues, 30 minuts, una hora, i bé, pues, doncs això ara entrarem després a analitzar si és bo o no és bo. La quarta seria que abans quedaves amb amics o amigues, quedaves físicament, però estàveu els dos amb el mòbil i no hi havia un temps de qualitat. Ara, en canvi, a pesar d'haver una distància física, que no social, això cal recordar-ho, esteu fent una videoconferència i esteu parlant quan abans estàveu amb el mòbil. La cinquena d'elles, i probablement la més preocupant, és que has descobert que molts dels teus coneguts, amics i familiars són cunyats. Probablement tu també ho sigues. Saben més de qualsevol tema que els propis experts, ja siga d'estadística, de medicina, de psicologia, d'epidemiologia. Saben de qualsevol tema. Inclús, per desgràcia, has descobert que gent que tenies en molta estima t'ha bloquejat. La sisena, i segur que en aquesta estareu especialment d'acord amb mi, el sabó de les mans que hi havia al bany, no sabeu probablement ni quan el comprareu. Inclús teniu dubtes de que quan es comprareu el pis ja estava ahí i ara, en canvi, en dues setmanes porteu ja tres botelles de sabó de mans acabades. I l'última que vull que entrem a analitzar avui, que no deixa de ser prou curiosa i sí que té prou de treball darrere, és que abans no tenies cap interès en l'estadística i ara et trobes en molts moments mirant la pantalla, analitzant i veient estadístiques de diversos països dels morts i els contagiats que hi ha, intentant veure en quin estan pujant més i en quin estan decreixent més. Per què es dona aquest fenomen? Ara després l'analitzarem. Aquesta era l'última afirmació que volia dir en aquest primer episodi i ara entrem a la segona secció on anem a analitzar cada una d'elles i veure què s'amaga darrere. Bé, anem a analitzar ara aquestes afirmacions més a fons i anem amb la primera. La primera era que no pots estar en aquests llocs on et senties a gust, estimat i volgut. Ahí no hi ha més que explicar, és normal, perquè això és una font de benestar psicològic molt important, l'estar en un ambient distès, amb aquesta gent que t'estima, amb aquesta gent de la que vols sempre saber més, passar més estona, on el temps es fa supercurt. Això, lamentablement, és una de les situacions més dolentes del que estem passant. Però tenim la contrapartida. Tenim la contrapartida i ara no hem d'estar en aquests llocs on es resultava incòmodes, on teníem que estar rodejats de gent tòxica. Gent tòxica.
gent tòxica ja no solament perquè són gent que es xucla l'energia, perquè són persones negatives, que sempre estan parlant de coses desfavorables, de coses que sempre van en contra de la situació actual, ja no sols d'aquestes persones, o també d'aquestes que tenen enveja, enveges ja no sols per a tu, sinó per a altres persones, i sempre estan xafardejant d'aquesta persona, de l'altra persona, i evidentment, quan tu no estàs, també de tu. Ja no sols d'aquestes persones, també aquests ambients, al meu laborals o familiars, de reunions, que et veus obligat a estar en persones que saps que no es caus particularment bé. O inclús sempre trobes algun familiar que sabria millor que tu educar al teu propi fill o filla i es permet la llibertat d'aconsellar-te el que has de fer. Aquestes persones, pues, evidentment, has de seguir veient-les dia rere dia i t'has d'aguantar moltes vegades comentaris d'aquest tipus. O també aquestes persones que, per alguna situació passada, se ho agafaren a mal i ara de sobte pues, no et dirigeixen la paraula i se produeixen molts moments de silencis incòmodes que has d'aguantar i no et queda altra. Pues ara, aquestes situacions les evitem. I almenys tenim la contrapartida que podem tindre així i obtindre pues, un poc més de benestar. La segona d'elles era que ara no pots fer moltes de les activitats que abans podies. Evidentment, això ha resultat poc perjudicial perquè ha tallat la teua rutina. Ja no sols a lo millor a nivell laboral, sinó també de si anaves al gimnàs, si feies exercici, si quedaves amb alguns coneguts els dijous o els divendres per anar al bar a prendre alguna cosa. Ara no pots fer aquestes coses. Evidentment, això sí que resulta perjudicial per a la salut psicològica. Però, en canvi, et trobes amb altres situacions que mai pensaves que haveres fet o has descobert llocs del teu entorn que no havies pensat mai que aprofitaries. Com, per exemple, pugui ser el terrat, que potser n'hi havies pujat mai, o també habitacions de la casa que et permeten com un aïllament ocasional de la resta de la família que abans no aprofitaves i ara valores molt positivament. Perquè sí que és recomanable en l'entorn familiar, sempre que l'espai ho permeta i sempre de manera consensuada amb la resta de persones, sí que convé que destineu moments íntims o moments personals per a les vostres coses, per ajudar a una millor convivència. La quarta és la que suposa que abans quedaves en amics o coneguts per aprendre alguna cosa i estàveu els dos amb el mòbil, perquè sempre hi havia situacions que atendre o simplement estaves amb aquesta persona i estaves parlant amb una altra. La cinquena d'elles que havíem dit era el que és l'efecte cunyat. He parlat com ens afecta a nivell local en un vídeo anterior, però així també entraríem en com ens afecta a nivell global. Estaria directament relacionat amb el que és l'efecte Dunning-Kruger, on una persona que té poques coneixements sobre un tema perquè ho ha llegit en algun lloc o simplement ha rebut una informació probablement per influenciar-lo, de sobte es pensa que és un expert en el tema i el seu nivell de confiança és altíssim. En canvi, quan una persona sí que té més informació sobre el tema perquè ha estudiat més al voltant d'eixe o simplement s'ha informat de forma més severa o més, amb més intenció, de sobte el seu nivell de confiança baixa perquè es dona compte que hi ha molta informació i mai pot arribar a tindre tota la que li és necessària per poder opinar amb fonaments. Aleshores, el nivell de confiança va baixant i normalment calla i ja no entra a opinar de la forma que ho fa una persona que té el nivell de confiança així dalt. La sisena pot ser que et resulta la més graciosa perquè probablement t'has sentit identificat, perquè ara ens trobem en una situació on sembla que tenim més higiene corporal que mai. Abans de menjar ens llavem les mans constantment, si anem a eixir, si tornem de comprar, i estem llevant-nos les mans constantment, de forma que l'ús del sabó s'ha incrementat d'una forma totalment desmesurada. Però trobo que és una rutina sana i espero que perduri en el temps una vegada passem tot aquest temps de confinament. L'última que volia comentar és el tema de l'estadística.
Perquè de sobte es trobem moltes vegades cara a la pantalla mirant informació de quants morts hi ha en el país X o quants contagis hi ha en la zona tal, de forma compulsiva o de forma ja un tant morbosa. És una sobreinformació que no és productiva, però de ninguna de les maneres, no és gens útil i probablement és una conducta que haurem d'evitar. Aleshores, sí que convindria deixar un poc de banda aquesta sobreinformació i centrar-nos en la informació justa que durant el dia i dedicar la resta del temps a altres coses que sí que ens puguen resultar més productives i no ens puguen crear un alarmisme que es pugui deixar bloquejat o ens pugui incrementar el nivell d'ansietat o de nervis i inclús ens pugui afectar a l'hora de dormir. Bé, doncs fins ací el vídeo d'avui. Espero que vos hagi agradat. Si podeu, doneu-li m'agrada al vídeo. Si vos agrada les temàtiques de psicologia i vos agrada els temes que estic tractant, subscriviu-se al meu canal. I la setmana que ve, més.